Prop de 50.000 persones s'han apropat al Congrés 3GSM, l'esdeveniment internacional més important sobre telefonia mòbil. Un d'ells és l'Albert Cuesta, director del portal d'internet canalpda.com i columnista de La Vanguardia Digital com a especialista en tecnologies mòbils. El que venim a fer els que informem sobre tecnologies mòbils és saber, conèixer què és el que utilitzaran els usuaris ara, de quina manera ho utilitzaran i el que utilitzaran durant els pròxims mesos i probablement anys. El 3GSM World Congress ha reunit a la capital catalana els principals líders empresarials d'aquest sector per presentar les tecnologies que estan desenvolupant de cara als pròxims mesos. Un dels principals reclams són els mòbils de banda ampla, que permeten a l'usuari navegar per internet a gran velocitat. Navegar, escoltar música, veure la televisió, fer fotografies, funcionar com a agenda electrònica o consola. Aquestes són les múltiples funcions que engloben les sofisticades terminals que presenten les diferents companyies, que saben que l'usuari busca reunir totes aquestes funcions en un sol aparell. L'Albert ha visitat el Congrés cada dia per assistir a les presentacions d'aquests productes i conèixer les novetats del sector. L'hem acompanyat per descobrir alguns dels aparells i aplicacions més interessants. Hi ha diverses tecnologies que dominen aquest saló, que han dominat aquest saló. Una de les més vistoses és la televisió al mòbil. La televisió al mòbil està, insisteixo, en règim de pilot i es parla de que probablement durant la primera meitat del primer semestre de l'any 2007 hi haurà potser aplicacions comercials. A finals d'aquest any sembla que Finlàndia ja començarà a funcionar. Un altre tema a destacar del Congrés és la generalització dels dispositius de navegació per satèl·lit des del telèfon mòbil, que permet als operadors la localització dels terminals. Els propis operadors de telefonia mòbil, el fet que estem connectats amb una antena seva o amb una altra, també saben on estem i tècnicament tenen la possibilitat d'oferir-nos serveis del tipus un SMS amb un bono de descompte per comprar una oferta determinada en un establiment del lloc on ens trobem. La tercera aplicació que a mi em sembla interessant destacar d'aquest 3GSM és la generalització del correu electrònic mòbil a la butxaca. I no tan sols a la butxaca, que això és una cosa que ja es podia fer, sinó en temps real. Vull dir que tu no hagis de fer res per baixar-te els missatges que has rebut, sinó que els rebis amb la mateixa instantaneïtat, amb la mateixa immediatesa que estàs rebent un SMS o un missatge curt. A banda d'aquestes novetats a curt termini, també s'han dibuixat les línies de futur d'un sector en constant evolució. És important destacar també que en aquest congrés ja s'ha presentat el que se'n diu la tercera generació i mitja, que és una evolució de la tercera generació, però que encara permet més velocitat de comunicació, que això és molt necessari per transmissió de continguts multimèdia, com és el cas de l'audiovisual, i ja s'està parlant de com serà la quarta generació de telefonia mòbil. És el que es coneix amb les sigles HSDPA, un nou protocol que permetrà augmentar l'ample de banda fins a velocitats equivalents a l'ADSL. Tot això és el que hem pogut veure dins el saló, però fora del recinte firal també s'ha notat i força la celebració del 3GSM. A la plaça d'Espanya el vaivé de cotxes era continu i a les cues de taxis a hora punta calia tenir paciència. Hello, next please. Alguns optaven pel transport públic com a mitjà per desplaçar-se per la ciutat. El sector hoteler ha sigut un dels principals beneficiats. La setmana abans del Congrés ja advertien que tindrien tots els llits ocupats. En aquest moment tenim el ple total, és dir, no solament a la ciutat de Barcelona, sinó que a Barcelona hem deixat aproximadament entre 16.000 llits, 16.000 habitacions, i en tenim unes 3.000 agafades a Sitges, Sant Cugat, Castelldefels. Qui també ha agraït el canvi de seu del Congrés de Cans a Barcelona són els empresaris de la restauració i l'oci nocturn, sobretot perquè es tracta de visitants d'alt nivell i molts d'ells aprofiten el cap de setmana per visitar la ciutat. En total, es calcula que la repercussió del certamen a l'economia catalana gira al voltant de 100 milions d'euros, però l'impacte a la ciutat no queda aquí, ja que amb motiu del 3GSM s'han instal·lat 50 antenes de telefonia que quedaran de forma definitiva a Barcelona per millorar el nivell d'accés a les tecnologies d'última generació a la ciutat. A partir d'ara, començaran els preparatius per la propera edició, que es celebrarà de nou l'any vinent a Barcelona.